això... Hola, bona nit! Hola, què tal? Espera que afluixaré la música, m'he deixat. Que si no entra pels micros. Diu, hola, què tal? Diu, bueno, diu, un dimarts més, capvespres, a Calafell. I res, no sé si esteu per aquí connectats, que de moment estic una mica desconnectat, ja em aniran dient. Qui portem avui? Ana Holgado, fotògrafa de família, newborns, creadora de contingut, grans marques, flipareu. I res, comencem ja a donar ja pas, perquè al final està aquí jo presentant sense res que dir interessant. Vinga, cap aquí. Pues, vaja. Bueno, hola Anna. Hola, què tal? Jo bé, tu? Molt bé, contenta d'estar aquí. Què t'ha semblat? Bé? Molt bé, sí, no, interessant, sí, divertit. Primer vaig dir que no, de quina vergonya, i després, bueno, va, vinga. I després em faràs callar. No. Vale, doncs anem a començar una miqueta. Aviam, una mica els teus inicis de la fotografia, no com a fotògrafa, sinó de família, vas tocar de petita, m'has dit que et ve de ton pare, no? Una miqueta? Sí, mon pare sempre el veia amb les seves càmeres, no? I suposo que em va inculcar una miqueta això, no? L'amor per la fotografia, sempre amb les seves càmeres, les caixes de les diapositives i bueno, em va enganxar, sí. Bé d'ell, sí. Bé d'ell. Llavors també em deies que, o sigui, que ja feies fotografia de petita, o sigui que... M'agradava sempre, sí. Que no recordaves, per dir alguna cosa, una imatge sense càmera, no? Sí, sempre... No recordo ni la primera càmera perquè sempre n'havia tingut, d'aquestes... Bueno, primer li prenia a mon pare la de les seves de carret, així potser d'amagadotis, no? I anava fent fotos per casa i li deixava ben col·locada. Després, clar, ell ho veia amb els carrets, de, ostres, totes aquestes fotos que ha passat, però sí, després jo anava tenint sempre les meves compactes i tal, i en qualsevol excursió, trobada amb amics i tal, sempre amb la càmera. Això també ho deies, no? Que deia la pesada del grup, no? Sí, la pesada de les fotos, però després tothom volia veure les fotos i tothom volia àlbums i tothom volia, sí, que compartís. I llavors, d'aquí, o sigui, també m'has dit que el que vas tocar va ser això, però que en un inici no vas fer fotografia. No, m'ho vaig plantejar, però jo visc a Bellver i en aquells moments era tenir-me que desplaçar a Barcelona i bueno, una poblerina com jo potser se'm feia una miqueta gran o vaig decidir altres camins al moment. Però ho vaig estar mirant, i mons pares recordo, no? que em donaven l'ok per anar a Barcelona, estudiar-ho i tal, però al final vaig tirar cap a altres coses. Sí. Què vas fer? Educació infantil, després vaig fer administració i bueno, sempre per altres camins. I alguna cosa vas fer de fotografia ho he fet a posteriori. A posteriori d'haver volgut dedicar-me, ha sigut tot molt autodidacta, no? I llavors, al cap d'un temps deia, jo estic aquí treballant d'una cosa, però m'interessa saber bé els continguts tècnics, no? Perquè, clar, jo de tots els anys tenir càmeres, sí que a mi m'anava picant la curiositat sempre de disparar en manual i anar tastant. Llavors, autodidactament, jo anava adquirint uns coneixements bàsics. Però ja tenies una esquena, també. Sí. La meva esquena, no sabia si estava bé o malament, però tenia jo les meves bases, no? I, a veure, evidentment, sempre m'he guiat d'altres artistes i de més, i allò anar investigant. Abans no hi havia tant el que és com ara, d'entrar al YouTube i mirar vídeos i tècniques i tal, però bueno, anava fent les meves cosetes per averiguar o el disparo. Disparo-error. Sí. Que abans també el disparo-error era... Era una putada comprar-te un munt de carrets. Però sí. I després, també el que m'has dit és, o sigui, tu també vas començar a fer fotografies fent allò... Era quan vas quedar embarassada. Sí. Quan ja vaig començar a entendre la importància que podia tenir la fotografia per altres persones, era quan em vaig quedar embarassada i ja volia cada setmana anar-me fent jo autofotos per veure l'evolució. Després, fer-me reportatge d'allò
edicions amb tota l'evolució. Vale. I ja quan vaig tindre els nens ja dic, és que no em vull perdre ni un moment, ni una res, i ho anava captant tot, no? Llavors jo pensava, dic, és que és superimportant per mi tenir tots aquests records capturats, no? No era allò una devoció, no? Un fixament, allò que... No, era... Sí, però per família, no? Que t'agradava. M'encantava. I llavors, bueno, va donar que també m'iniciava al Facebook, no? I jo penjava les meves fotos, dels meus nens, no? I, jolines, tothom, ai, que fotos més bonites, quines fotos més xules i tal, igual. I, bueno, fins que me'n demanaven inclús algunes amigues o família i tal, ai, doncs em podries fer un reportatge, ai, doncs no sé què. I deia, per què no? Per què no, no? Perquè em donaven les seves raons de, és que a mi no m'agrada fer fotos, però, jolines, veig la primera papilla, els primers passos, el primer no sé què, ara dormint, ara no sé què, i deien, jolines, jo tot això no ho tinc perquè no m'agrada fer fotos o no he tingut una càmera a mà o de més, i no ho tinc això. I també quan vas començar no era tan mòbil, no? Exacte, abans no hi havia tants mòbils, no? I evidentment no hi havia mòbils amb càmera, llavors, clar, potser sí que era important, jo creia, no?, que era important el que jo podia fer per l'altra gent, no? I vaig començar, doncs, bueno, sin afán de... no cobrava ni res, com a amor a l'arte. Sí, bueno, per plaer. Sí, per plaer, i m'encantava que aquestes persones tinguessin el que jo tan apreciava, no? Aquestes fotos xules i que pogués ser un record de per vida. I tot va anar així superlligat, la veritat, superlligat, fins que sé que família o amics em deien, tio, doncs, no cobres? I jo deia, ostres, doncs, al principi deia, no, però si jo no soc professional, jo no sé què, no? Però deia, doncs sí que se'm dona bé i em tiro després un munt d'estona editant i treballant-ho i passant-ho i això i l'altre. Sempre he sigut molt minuciosa i molt volent-ho fer bé a l'edició. I fins que vaig dir, bueno, doncs per què no? Per què no? I vaig anar dient, bueno, a voluntat. Si em vols donar alguna cosa, la voluntat. I veia que tot anava evolucionant de certa manera que vaig dir, per què no, tirar-m'hi? Per què no? A sobre, si em vols preguntar alguna cosa... No, a mi em va bé. Vale, a sobre, tot va anar lligat en què, clar, em quedo embarassada, tinc els nens, jo li faig totes les fotos als nens i mica en mica vaig començant, no? Jo estava sense treballar, no? Em dedicava completament amb els nens i anar fent aquestes cosetes. El qui treballava era la meva parella actual, el pare dels nens, la meva parella d'abans, el pare dels nens, i jo fent aquestes cosetes que em anaven remunerant, doncs anava tenint els meus dinerons, no? I llavors van anar passant els anys i, bueno, vaig veure que amb això podia jo treure una feina que podia conciliar amb els meus fills, no? Amb la criança dels meus fills. Això és un gran què. I jo sempre havia pensat que a mi m'agradaria, que m'hagués agradat, no? Cuidar-los i tenir molt de temps per ells, i cosa que és difícil, no? Però gràcies a la fotografia i poder-m'hi dedicar, doncs ho podia compaginar tot molt bé. Sí, que et va ajudar a tenir una mica la conciliació familiar, també. Moltíssim, 100%. Perquè l'estudi el tens a casa, m'has dit? Exacte. Jo anava fent moltes coses a l'exterior, perquè jo al principi no tenia res a casa. Fins que em vaig comprar uns focus, vaig modificar el meu menjador, que tinc la sort que és molt gran i m'entra molta llum divina, no? I em vaig començar això, a ficar uns focus, amb una paret, als fondos, i sí, jo anava fent allà molta coseta. Sí, llavors, clar, tenia els nens i tenia la fotografia. I el meu menjador era estudio fotográfico, ludoteca, comedor, sala de cine i todo, i guarderia, de todo. Hòstia, el que dona un menjador, I no un menjador, no, la taula de menjador de menjar va anar fora, no m'hi cabia, o sigui, era o estudio o comedor. No he tingut ja taula des de llavors. Molt bé. Sí. Qui volia venir a dinar, a la cuina, amb una altra tauleta i tal. I llavors, la fotografia així familiar la segueixes fent? Sí. I quan és que fas la creadora del contingut que també coneixem? Vale. Ja ho sabeu tots, a mesura que van anar passant els anys es va anar donant més a conèixer les redes socials, no? I avui en dia crec que són plataformes que mouen moltíssima publicitat, engloben moltíssimes coses, no? Llavors,
no et queda un altre remei, i jo encantada perquè m'agrada, m'agrada el que faig i m'agrada pues, una mica l'evolució que he anat fent, però no et queda altre remei que adaptar-te, no? I tal com jo abans feia tot reportatges a nadons, a nens, embarassades i tal, pues, arriba un dia pues, que em demanen, pues, ostres, hem vist que fas fotos molt xules, perquè això jo crec que surt del punt de que jo també faig servir molt la red social, no? Jo tenia Instagram i em anaven pujant bastant els seguidors, suposo per les fotos que jo anava penjant, els vídeos i tal. Home, és molt activa també. Soc molt activa i sempre ho he sigut, no? Llavors, gràcies a això, jo tenia la meva pàgina professional més de bebès, que costa una mica perquè ja saps, no? Totes les fotos s'han de registrar i tal i qual, i és com una miqueta més pesat pujar, no? Tot, necessària, però més pesat. I l'altre, que jo anava pujant tot el que és la meva vida d'esports, d'aventures, de tal, perquè soc molt activa de natura, d'esports, de tot tipus d'esport. Molt aquàtica també, no? Molt aquàtica, molt de muntanya, i tot això, amb un amant de la foto, suposo que tot ho vas plasmant, no?, la teva vida, i tot el que faig m'agrada plasmar-ho, m'agrada després pujar-ho, abans de pujar-ho jugar amb les edicions i tal, i sempre he sigut molt activa. Llavors, suposo que marques que han arribat a mi han dit, ostres, m'agrada com treballa aquesta noia, no? I m'han anat proposant coses. Al principi comences com un intercanvi, no? Allò que et diuen, mira, te regalamos esta chaqueta y cambio tú publicas però nos etiquetes. Ah, vale, guai, no? Però després tot això, si ho fas bé, va evolucionant, no? I avui en dia estic molt contenta perquè, a part d'aportar-te material i això, també és remunerat, no? I, jolines, estic molt contenta d'aquesta evolució i d'haver pogut fer aquestes creacions de contingut, no? Que sí que és cert que hi ha coses que faig fotos o vídeos que mai ho havia pensat i que no d'allò. Sí, però pa'lante i ho disfruto. Tota la feina que faig, jo la disfruto. I m'han proposat moltes feines que no per res, però perquè jo intento, i crec que ho aconsegueixo amb tot el que faig, ficar-hi tot el carinyo, tota la dedicació, tot l'empenyo, ho disfruto moltíssim. Bueno, i l'emoció també, L'emoció i de més, i crec que, jo què sé, a mi si em diuen, no sé, de unos joyas, de unos anillos y tal, pues diría, pues no, porque no soy de joyas o no soy de esto, ¿no? Sí, que no és el teu què. Exacte, però coses que hi puc disfrutar, pues sí. I hi ha algunes que m'ha fet por començar i després m'ha encantat. Una, per exemple, perquè, o sigui, si quan mirem el teu Instagram tens Cressy, tens Mercedes, tens... Quina és la que més cosa t'ha fet al principi quan te l'han dit per fer? Totalment a Mercedes. Sí. Sí, Autolica. Perquè dius, al final crear contingut, però crear contingut a sèrie... Clar. Jo quan m'ho van proposar, jo em vaig cagar. De fet, vaig dir, no, és que crec que no m'esteu buscant a mi. Jo no sóc videògrafa, jo no sóc una fotògrafa de cotxes. Clar, jo m'imaginava aquestes fotos que jo veig a professionals del sector aquest i tal. Dic, a mi se'm donen bé els nadons, dormir-los i tal, però un cotxe, jo què sé, saps? I, amb aquell despatx que estàvem i tal, em van donar les raons de per què es havien ficat en contacte amb mi, no? Sí. I vaig sortir d'allí dient, pues sí, vale. Vinga, aposteu per mi per aquestes raons, no? Perquè voleu algú, heu anat a parar a la meva xarxa i veieu que us agrada, va, anem-hi, som-hi. Però sí, en un primer moment vaig dir, uau, merda, no ho sabré fer. Però sí, ho vaig disfrutar molt, encara faig cosetes per ells i ojalà que duri molt, sí, ho disfruto. I, per exemple, ja et faig preguntes que no tenen res a veure amb... Quina disfrutes més? No que disfrutes, sinó, per exemple, a l'aigua, per exemple... L'aigua, no? Sí. Jo no sé si dic... Us sembla? Sí, no, i tant que sí. A veure, que ja et dic, Mercedes ho disfruto molt perquè
he tocat cotxes, he conduït cotxes que jolín, és que he xalat, no? Sí. I els he tingut amb mi uns dies, els tastes, i vas fent vídeos, i fas el teu dia a Com dia. funciona, que et deixen el cotxe i tu fas el dia a dia? Sí, una temporada em van deixar els cotxes, em canviaven els cotxes cada 15 dies, i tu vas fent el teu dia a dia i prepares contingut per ells, no? Fas vídeos, fas continguts i tal. I després hi ha un altre sector que és el que estic fent ara, que vas a events, no? Vaig a events i faig tot el que és la creació del contingut d'aquest event. O a l'event pot estar els cotxes parats o pot ser una prova de cotxes, no? Llavors, jo xalo, jo pujo els cotxes i vinga, circuits i derrapes i aquí cap allà. Sí, puja els cotxes als circuits i tot. Sí. No, activitats molt guai. La veritat que em proposen activitats superxules. Autolica és una empresa super gran, no? I fan coses molt guais, la veritat. Però, si t'haig de dir un disfrute total, és subaquàtic. És la subaquàtica. Ho sembla, almenys. Sí, és el meu medi. Si tingués que ser, em diguessis quin animal voldria ser, doncs et diria una foca, un pop, algo així, no? Algo aquàtic, sí. Clar, o sigui, si mires la història, avui has penjat la història, que flipar aquí als masos, no? Ai, als masos, a Masia Blanca. Sí. Amb tratge o sense tratge? Ahir era amb tratge, però després, bueno, me'l vaig mig treure i faig apnea, no? I per ficar-te també en èpoques d'hivern i tal, has de tindre un entrenament, no? I amb aquest entrenament entra el fred. Llavors, jo sí que puc fer moltes activitats, però clar, també tinc que estar preparada físicament i mentalment, no? Llavors, m'agrada tactar l'aigua freda i anar fent entrenaments d'aquests que després em permeten fer aquests reportatges de sota l'aigua. Que has d'estar bé. Haig d'estar bé. I mentalment. Exacte, i mentalment el subaquàtic es necessita una preparació heavy. Sí. Jo he tocat molt poc. Sí? I desastre. Per què? Però no ens vas ofegar. No ens vas ofegar que estàs aquí. Però per sobre bé. Per sota, perquè no compenso i, no, ja no. És molt bonic. Jo crec que per això m'agrada tant i tinc com una comparació amb la de nadons, no? Ambes tenen la seva part bucòlica, no? D'estar amb calma. Jo amb els nadons tinc que estar totalment amb calma, no? Jo si algun dia estic pertorbada, no se m'adormirà aquest nadó, saps? Em sortirà amb els cabells de punta. Llavors jo tinc que estar en un procés de calma, tindre tacte, tindre el mimo, la paciència, i sota de l'aigua és totalment el mateix. Tindre aquesta paciència, tenir la calma, tenir la preparació de tranquil·litat i de disfrutar el moment, no? I que tot vagi fluint. I amb els nadons passa absolutament el mateix. Sí. Crec que és una fotografia complicada. Des del meu punt de vista, des de fora... Ja. A sobre, amb Creixi sí que fem coses amb diferents companys, no? I ens fem fotografia uns als altres i tal, però tinc un defecte, que m'agrada molt anar sola, no? Cosa que no s'ha de fer al mar. No ho feu, sisplau, no ho feu. Fas apnea, no dius? Sí, faig apnea, però no la practico sola, Això, mama, no la practico sola. No, escucha. Però, no, faig cosetes molt light, sola, però sí que és cert que per crear segons quins continguts i tal, jo vaig molt sola, no? Sola al mar... Té la seva part de perill, però també té el perill a la muntanya o qui es fica a plena ciutat. Suposo que també mires els dies idonis, no? Exacte, això sempre. O sigui, faci el que faci, miro bé la meteo i miro que hi hagi bona visibilitat, que jo estigui en bona condició física i tinc cuidado, sí. Però diu que pugi el plànol pèl? Què voleu dir? El plànol? Quin plànol? N'hi ha dos, cabrons. El teu, Toni, vale. Però si me la foto al revés? No cal que el pugi? No, vale. Pues... Un moment, amb això... Mira, m'obro l'Aquarius. Vale. I ara? Hola, què tal? Que no vols? Hola. Ara. Diu, ha anat amb jet lag, això. Ui, ara s'ha passat.
Va com amb retras, va com jo. Vale, una vez. Missil, diu. Hola, què tal? Bueno, què tal, xat? Que esteu per aquí? Algú, no tant, no, ja ho sé, ja, que no va bé el mando aquest. Cosas del directo. Vale. I ja està. El deixem així i tomem el viento. Au. I si no, mireu al cel. Ara, aquí. Vale, estàvem amb els dies... Aquí m'han anat. Amb lo de l'apnea, no? Sí, Amb els de la dies i tot això. creació subaquàtica i tot això. I ara aprofitant, diu, ja m'has dit que quina càmera t'emportes? A l'aigua, quan jo vaig sola, sempre GoPro. Sempre. Treballo amb GoPro. De fet, bueno, ells m'han enviat diferents càmeres i tal, perquè, bueno... O sigui, estàs patrocinada per GoPro. No, no patrocinada, però sí que m'han enviat algunes vegades material. Aquesta càmera que tinc la tinc des de fa 2 anys. Vale. Te la van enviar. Sí. No és patrocini com a tal. No, però te demanen videocanvi, no? Però sempre etiqueto. Sempre etiqueto. Ells tenen la seva plataforma superguai i tal, però bueno, jo etiqueto i tal, els hi vaig comentar el que feia, els hi vaig enviar i els hi va semblar guai i em van dir, pues, t'enviem. I superguai. Superguai. Llavors, ara estic pendent, he fet cosetes amb alguns companys, sobretot de Balears i tal, no? Que, bueno, ells sí que treballen amb càmera reflex i tal, alguna vegada me l'han deixat i jo he fet alguna feineta i tal, però jo crec que per lo que jo necessito de redes socials i tal, amb la GoPro es xala molt més. O sigui, és més petita, més dinàmica, més portable i per lo que jo necessito... Per xarxa. Sí, per xarxes o per la mobilitat i tal, d'autogravar-me, m'és suficient. Clar, perquè hi ha molts... O sigui, ara quan fiquem el perfil, perquè ara estem xerrant molt per ficarem el perfil, o sigui, quan et graves tu amb el pal aquell. Sí. O em gravo amb el pal o hi ha una tècnica, tinc un pes, no? Que el fico a la càmera i llavors el deixo amb una roca o al terra i tal, i bueno, jo vaig fent passeos per davant. I es queda cap per avall? Sí, si ho fiques bé, sí. Ara, clar, és que aquí penges el resultat, no? Tot el tipus de fotografia que faig, no? Si no és la més espontània i tal, que és pim-pam, jo crec que tant la de nadó com la de subaquàtica són les que comporten més feina darrere, no? No és només la foto que es veu o el vídeo que es veu, darrere hi ha moltíssima feina, tant amb la part dels nadons com amb la subaquàtica, perquè per això sempre et dic que li trobo un lligam molt gran. Per l'estat mental, suposo, no? Que has d'estar. Per l'estat mental i per tot el que comporta la preparació. Vull dir, la sessió de nadó comporta una preparació que t'hi cagues. Primer... Vale, et començo... Vols que t'expliqui les dues? Ràpido. Clar, jo no n'he fet mai cap. Bueno, l'he fet, però a casa d'algun col·lega que li fas 4 fotos, però no una sessió d'aquestes de... Vale. Doncs t'explico una miqueta lo de nadó i després la feina que comporta l'aquàtica. I llavors veuràs que tenen el lligam. Sí. La de nadó. Primer de tot és treballar amb els pares, no? Abans de que neixi aquest nadó, tindrà un contacte, tindrà un feeling molt guai perquè aquests pares deixaran el seu tresor amb una persona que possiblement és desconeguda. Sí que després si repeteixen ja em coneixen, no? Però molts no els conec i no em coneixen a mi. Llavors hi ha una feina abans que em coneixin, explicar com treballo, que m'escoltin la veu, que, bueno, explicar-ho bé, no? Llavors, jo abans que arribin ja tinc feta tota una feina que és preparar tots els decorats. Aquest nadó té que estar en un espai que tens que controlar la temperatura, la humitat, tot el que tingui que manipular jo o el nadó ha d'estar desinfectat, ha de ser de teles fines, on te'ls vagis a ficar ha de ser per nadons, la llum... Es controla moltíssim, tot. S'ha de controlar també que aquest nadó mengi a casa, que tingui pocs dies, perquè això es fa entre els 6 i 12 dies de vida. És molt petit aquest nadó, no? Llavors, sí que tu has de fer una bona foto, però el que més m'hi dedico i tal és que aquest nadó estigui ben atès. Que estigui bé.
que estigui bé. Llavors jo sóc la que m'encarrego, després de que la seva mare o el seu pare li donin de menjar, no? De fer tot un procés de dormir aquest nadó. Jo els hi faig un procés de... Que això també ho veurem. Que això ho veureu, no? Un procés de relaxació, no? Que el nadó normalment està despert, no? I tot és un procés amb mimo, amb calma, amb unes tècniques que tinc jo també per fer-los dormir, no? I després és col·locar aquest nadó en una posició que no és, vinga, pam, el xof, no? I te quedes, no? És que a vegades, no, els papis es queden allò embobats i quan ja s'acaba la sessió és un uau, no sabia que hi havia tot això darrere d'un reportatge, no? Perquè potser estàs a punt de col·locar el nadó i treu el cinglot, saps? I pum, es desperta. O, una supercaca. O que ara no vol dormir. O ara és un nadó que és d'aquests que de puño fuerte i li costa relaxar-se. Doncs, bueno, has de tenir tota una paciència i tot un procés, no? O sigui que amb una foto hi ha moltíssima feina darrere. Bueno, i molt de mà personal. I molta mà, sí, molt de mimo, t'ha d'agradar, crec que ha de ser com una miqueta vocacional, no? A mi m'encanta, li tinc devoció, no? I que els papis no ho prenguin com una sessió de fotos, sinó com no sé, no? Una vivència, una experiència, no? I jo amb els papis els hi fico la seva beguda, els seus cacauets, les seves galetetes... No, els dic, clar, jo per això... Jo estic contenta de fer-ho a casa, també, tenir l'espai a casa, perquè ja que ells m'aporten, em donen el seu tresor, que és el seu nadó, què menys que jo obrir-li les portes de casa meva, no? I que se sentin com a casa. Llavors, jo els dic, esteu a casa vostra. I els dic, vamos, superconvençuda i amb el cor a la mà, estan a casa meva i ells em donen el seu tresor, que jo l'estic manipulant i tal, que al igual no l'han tocat a vegades ni els avis, ni els hi ha agafat ningú. Jo sóc la primera persona i és molt graciós perquè jo els dic que poden mirar, es poden acostar i tal. Jo tinc el meu espai i jo desconnecto ja. Jo m'entro al meu món, entro en el meu estat de connexió amb el nadó, tinc que tindre una bona connexió i manipular-lo i dormir-lo i tal. I l'exterior jo ja els dic, us podeu acostar, em podeu fer fotos, em podeu fer vídeos, podeu... El que vulgueu, no? Jo estic al meu món i estic dedicada amb ell 100%, no? I no és fàcil, es tarden unes 3 horetes amb aquestes sessions. 3 hores de sessió, Són dures, sí, no és fàcil, perquè clar, després de ficar-lo en una caixa l'has de treure, canviar-lo i ficar-lo en una altra. I tot això és super amb mimo i amb molta paciència perquè el nadó es desperta, no és el mateix que no, mi hijo duerme mucho. Claro, porque lo dejas ahí en la cuna y no lo tocas en toda la mañana. Yo lo estoy manipulando. Sí que ho faig amb unes tècniques que ho notin el mínim possible, no? Però no deixes d'estar-lo manipulant. I després, quan marxen els papes, doncs, et queda tot allò, tot... Bueno, ja ho saps, no?, el que és una sessió, doncs, tot allò s'ha de recollir, s'han de netejar totes les teles que hem manipulat per al proper, no? I queda la part d'edició. La part d'edició. O sigui que només amb una foto té molt l'enrere, no? I la fotografia subaquàtica és una miqueta igual. Tu no pots anar allí, vinga, esculls el que portes ficat, el biquini, que alguna pulsareta, que el cabell, pues, lleves coleta para que no se te quede en la cara. L'estètica que et presenta la marca, en aquest cas, a mi sempre Crazy, no? Sempre porto Crazy i que si ara Crazy li interessen aquestes ulleres, però ara les blanques perquè els interessa més. Llavors has de ficar algun conjunt. Exacte, llavors el conjunt, que em conjunti amb el rellotge, amb les aletes, el traje... Clar, sí, és tot pensar low-fit. Clar, és pensar low-fit. I no només portar un low-fit, perquè ja que et fiques al mar, després canvia't i fica't una altra cosa. Llavors, clar, és mirar també que no és només entrar al mar, has d'anar nedant un munt de metres per trobar el lloc on poder fer una bona immersió. A vegades no hi ha prou visibilitat. Busques que hi hagi una miqueta de fauna. Hi ha moltíssima preparació també subaquàtica. I per aquí vas molt o no? Vaig moltíssim. Vaig moltíssim i això no ho hauria de dir, però molta gent a vegades em pregunta, em diu, ja tornes a estar a Balears? I jo,
Bueno, sí, amb algú li dic que sí, Vale, i és mentira. D'aquí de 6 hores. Sí, a vegades li dic que sí, que és mentira, però per què? Perquè això hi ha, com la muntanya, hi ha una miqueta de controvèrsia, no? Bueno, com el surf, també. Exacte. Els spots. Sí, de mostrar molt els llocs, no? I que després algú que... Jo, per exemple, sempre que vaig on te vagi, ja sigui al mar o a la muntanya i tal, doncs sentit comú, no? I recollir, no deixar merda, no deixar petjada, ni res, no? O, per exemple, sota de l'aigua, doncs no tocar els animals, no agafar-los, ni res, no? Però, bueno, això també ho vas adquirint amb aprenentatges, no? Però, clar, jo no sé si aquest que em pregunta després tindrà el mateix tacte i el mateix respecte que jo, no? Llavors et fa una miqueta de por, no? I a vegades és uau, vull mostrar on estic, no? Que estic amb aquesta cascada i tal i qual. Què faig? Dic el lloc que és? No? Què? L'altre? Però, bueno, jo saps que penso que avui en dia amb les redes i tal, tots els llocs estan descoberts, no? I que ho pugui ficar o no, doncs, bueno, a mi m'agrada mostrar-ho, m'agrada no mostrar allò per dir mira, lo que hago, no? Sinó m'agrada mostrar bonic i m'agrada que algú pugui entrar a la meva pàgina i dir que guai, no? I que transmeti coses boniques, no? Si volen veure coses per plorar o de pena i tal, bueno, hi ha altres pàgines, i jo ho respecto, que algú pugui explicar les seves penes i tal, però jo no. A mi m'agrada explicar o mostrar les coses boniques i que entris i que vegis bonic. I que tens molt bonic aquí. I tens molt bonic, sí. Que estem en una zona que a vegades sorprèn, que això és aquí. I tant. Jo em queixo moltes vegades perquè sí que és molt desert, no? Però tenim la sort de tenir aquí Masia Blanca, que és un espectacle. I ja et dic, molts vídeos d'aquí, jo aquí m'he trobat mantes. He nedat amb mantes, amb ratlles. Manta, una, però així molt d'allò, però amb ratlles, he nedat amb ratlles, amb un munt de pops supergrans, amb meros increïbles, amb un munt de llampugues, amb... Hi ha moltíssima fauna, molta, i és una passada. Masia Blanca. Masia Blanca. Zona protegida per tothom. Sisplau, si aneu, protegiu-la. Disfruteu-la, però... Masia Blanca, zona protegida. Sí. Vale, doncs anem a veure una mica de foto, perquè estem xerrant molt. Vinga, va, sí. I aprofitaré, ensenyarem... No, està de puta mare. Però que també venim a veure la teva imatge, el teu contingut, perquè així també es disfruta més. Vinga, va. Doncs mira, anem aquí, a veure si m'aclaro, aquí. Com ahir, això ha anat bé. Vale, ens anem primer, hem dit, comencem aquí, no? Vale. Anar, doncs, espera't, xapem aquí un momentet, xaping. Bueno, aquí estem al seu Instagram, que és Ana Holgado Fotògrafa. I podeu veure, està a Bellvei. Sí, soc de Bellvei. I bueno, aquí és la fotografia que estem parlant ara. Sí, aquesta és la veritat que m'agrada moltíssim, m'omple moltíssim i crec que no la deixaria mai. No deixaria mai de fer nadons, m'encanta, m'omple moltíssim, sí. I com t'he dit, no és fàcil, no és fàcil i comporta molt de temps, però m'encanta. I una pregunta, aprofitaré ja perquè això està per aquí l'entrevista. Quin objectiu és el teu preferit per disparar, per exemple, nadons? Família? El 35. El 35? Sí, amb nadons sí, perquè jo treballo sola, sí que moltes vegades els hi puc dir amb els papes, no? I si veig papes que estan per allà mirant i tal, doncs els hi demano un cop de mà, perquè, per exemple, amb aquesta foto que veiem, l'estructura, el llit aquest, el nadó ha d'estar ben adormit, perquè si està despert i es mou i tal, i jo estic fent la foto, se'n pot caure. Llavors això és molt, molt, molt important tenir una seguretat. Per exemple, aquí el cubell, d'aquí no caurà mai, perquè jo sota del cubell tinc una pesa, no es pot volcar, però ja em depèn quines poses que jo haig d'estar o molt a prop o que algun pare m'ajudi. No tinc cap assistent, ojalà, perquè... Sí, diu, perquè la majoria de gent de fotografia newborn tenen assistent, perquè, ja ho veieu, la preparació del decorat,
són moltes coses i tu potser estàs dormint aquest nadó o l'estàs col·locant i pam, cau un arbre, es mou això, es mou l'altre, i amb un assistent van de conya perquè un col·loca i l'altre dispara. Nosaltres, amb diferent manera, quan anem a fer reportatges, jo vaig com d'assistent. Vale, és el que feu. Sí, allò de llumeta, la banda de Ahí está, yo soy, bueno, voy sola. No, els papes m'ajuden molt, ho haig de dir, i s'involucren, i m'ajuden, i estan disfrutant molt de la sessió. Ficarem el que deies també, d'aquí, Això és de quan els relaxes, no? Sí, aquí és quan els relaxo, és la primera manipulació que tinc amb ells, i mentre estic relaxant-los intento veure la seva flexibilitat. Dintre dels cubells o de les posicions van de certa manera que tu no els hi puguis fer mai mal, no? Com he dit, són nadons de 6 a 12 dies, sí que n'he tingut de més grandets, però a més gran ja els manipules d'una altra manera, no? Però ells estan acostumats a estar dintre de la panxeta d'unes posicions acurrucades, no? Llavors jo ja miro de ficar-los en aquestes posicions que ells estiguin bé. Però tot i així haig de conèixer aquest nadó, no? I haig de conèixer quina flexibilitat té, si és tranquil, si es relaxa molt. Tinc que tindre un feedback amb ell, conèixer-lo. I això són unes tècniques de relaxació tant per ell com per mi. Aquí ens unim una miqueta. Em prenc el meu temps, crec que és molt important prendre el temps per dormir-los bé, perquè així... Hola! Però saps què farem? El trairem i així segur que no cau. Hola. Bueno, crec que això s'ha de tindre molta paciència i anar xino-xano i sin prisa. Llavors, hem parlat que utilitzes el 35. Sí. Llavors, de llum? De llum, al principi era superfan, inclús només treballava amb llum natural. Papes. Només treballava amb llum natural perquè, era reaci al flash, 100%. El que passa que vaig anar veient que, clar, jo al igual quedava amb una família i sí que al meu pis entra una llum superbrutal de llum natural, però hi ha el dia que plovia. Havia de dir, ei, no, no puc. Clar, aquests papes havien... Jo m'havia compromès amb ells, no? O, per exemple, algun dia arribaven i com que duren unes 3 horetes aquestes sessions, al principi hi havia sol i després, pum, s'ennuvola i merda. Ja ho saps que sense llum no hi ha foto, saps? I no hi ha volum, és molt pla. Exacte. Nitidesa, tot, no? La foto es necessita una bona llum. Llavors vaig començar a treballar, em vaig informar bé i tal, i vaig començar a treballar amb un flash indirecte que el treballo sobre una... Es veu por ahí, oi? Sí. Mira aquest, sí. Vale. Aquest d'aquí, no? Això medeix 1,80 i el que fa és jo disparo en dintre d'aquest paraigües i el paraigües distribueix la llum com si fos llum natural. No pot perjudicar el nadó, és més, estan fets pels nadons ja de per si, no? I em va, és fantàstic, perquè ara puc treballar inclús de nit. Sí, va molt bé. No tens un horari? No. No, i també em anava malament perquè, clar, jo si començo a les 9 a treballar, no és el mateix la llum de les 9 que quan va pujant el dia, no? I llavors, això a l'hora d'edició també em feia que, jolines, que era difícil editar una foto, després canviar de llums i... Que has de com reeditar la foto. Exacte. Ja saps, els fotògrafs intentem fer el màxim possible bé una foto per tenir que editar el mínim possible. A mi m'ha passat en vídeo. En vídeo quan és exterior i tortura. I agafen caigudes de sol. Sí. Sí. Llavors, veig que ja tens de tots els colors, de totes les maneres i tot. Sí. Això t'ho porten ells? No. Ho tinc jo. Ho tinc jo. Casa meva és com un dispensario de attrezzo para fotógrafos. Són moltes coses. Jo intento conservar i sempre anar amb una base, amb un estil. Llavors, jo ja vaig crear, no per no comprar-ne més, sinó perquè si no ja te'n pots anar a un munt de llocs, no? O sigui, amb un munt de colors, jo vaig dir, jo
vull treballar sobre 2 fondos. Tinc aquest fondo de color fusta i el fondo de color blanc. A part de mantetes, i veus, aquest fusta i l'altre blanc. Aquest d'aquí. Exacte, treballo en base d'aquests 2 colors de fondo i a part tinc mantetes de diferents colors. És el que veiem aquí dels colors. Exacte, que amb això es va jugant també, no? Llavors intento no tenir massa perquè, jolines, també van passant crios. Tu pots dir, bueno, és una foto que s'assembla. No, totes les fotos són diferents. L'ànima la fica el nadó, no? L'ànima el fica el protagonisme. I, jolines, és que m'arruïnaria si tingués que utilitzar en cada foto un atretzo diferent. No, però sí, és correctíssim. Llavors, bueno, jo intento no replicar, veus, aquestes són semblants, aquestes 2 dels nadons són semblants, però no són iguals. No. Llavors, bueno, vas canviant un detallet, l'altre, i el nadó marca molt, no? També una sessió, els seus moviments, sí. I tu Pancho amb el seu... I és molt guai crear aquests escenaris i anar jugant, és com jugar a nines, no? Suposo. I llavors, família, el que veig és que exterior. Sí, exterior a mi m'agrada molt per embarassades, per famílies, per... Bueno, jo intento totes les sessions que no sigui recent nascut, que s'ha de fer a casa sí o sí per tema higiene i tal, les sessions de pastís, les Smart Cake, que és quan fan un any i els hi fiques el pastisset i tal, també les acostumo a fer a casa, no sé que vulguin exterior sense pastís, n'he fet alguna amb pastís a fora també, o les típiques de Nadal, les campanyes de Nadal o alguna campanya que sí que faig amb estudi, no? Però si no, jo aposto per a l'exterior. Però campanya de Nadal m'has dit estudi o exterior? Estudi. Sí, estudi. Estudi per l'època també que és i la majoria de famílies et venen quan ja no hi ha llum, el sol s'escurça i, clar, les famílies et venen a partir de les 5 de la tarda i ja és fosc, és inviable. Però jo exterior aposto moltíssim per la fotografia exterior. Crec que tenim un entorn meravellós que t'aporta llums, colors, tenim aquí mateix espais superbonics. És una fotografia molt més dinàmica, més natural, sobretot amb els nens. Jo crec que ficar amb un nen de certa edat en un estudi i no te muevas, ja ho saps tu el que és difícil de collons. Bueno, i que depèn l'edat ja les vergonyes... Per això és difícil de collons. Llavors, jo intento que sigui com una aventura, no? I jo crec que tinc una habilitat per guanyar-me molt els nens, no? I de, va, només veure'l, doncs, vinga, xoques i això, i vinga, que ara veremos patos, ara farem això, l'altre, o va, una carrera. Te'ls guanyes una mica, llavors és molt diferent que tindre'ls en un espai allí tancat. No te mueves d'aquí, i mira per allí, no, jo faig que interactuïn amb la natura, que corrin, que juguin, que, pues mira, ara esta hormiga... Bueno, que sigui més natural tot. I crec que per ells és molt més divertit. Molt bé, sí. Estava buscant una... Perdona, et vaig escoltant, Sí. Anava buscant... Aquí, que anava buscant... La dels pastelet. Sí. Són molt divers. Jo m'ho passo bomba. Nosaltres aquesta... Bueno, ens va martiritzar una mica. Sí, pel tema pastís que anava fins al sostre? No, per res, perquè no el va tocar. Vale. Ja, és que hi ha nadons... Mira, aquesta és una de les coses que jo amb els papes, abans de les sessions, els hi recomano. Que deixin manipular els seus fills nata o petit suís o alguna cosa abans de la sessió. Perquè avui en dia, jo com a mami, ho entenc, no? Que avui en dia no ens deixem manipular molt, no? Ai, que no s'ensucia, ai, que no sé què. I et ve el nen amb un any que potser no s'ha embrutat mai les mans. Ni ha fet xup-xup, ni ha d'allò, no? Llavors és normal que arribi allà i que allò li faci angúnia. Llavors... I plorant, l'última... I plorant i d'allò. Llavors jo intento això, guanyar-me'ls, que hi hagin manipulat coses, jugar sempre una mica abans... Són sessions divertides aquestes, sí, ja són molt graciosos amb un anyet. Espera, que m'estan demanant que mogui el teu pla una mica. Ai. Bé. Pues... Bueno, nosaltres ho vam intentar. Sí. I l'última va ser plorar. Drama total. Però la foto és boníssima. Bueno, és boníssima
No sé si pels pares, per nosaltres era boníssima. Clar, no, hi ha fotos. Era una foto de la realitat per ella. Sí. Darrere de totes aquestes sessions, no sé si estaràs amb mi, a vegades és un espectacle als pares, no? Que jo a tots els meus clients me'ls aprecio moltíssim i els hi tinc molt carinyo perquè molts han vingut des de, jolines, des de que jo vaig començar, no? I ja agafes un vincle amb ells i tal. Però és un espectacle perquè et venen potser amb l'àvia, amb el tiet o els mateixos papes, no? Es fiquen un papa aquí i la mama allà. Per exemple, Juan, sonríe! Juan, sonríe! I l'altre per allà, Juan, sonríe! I el nen està així de... Joder! Y no sonríe el niño, está allí que... O sonríe mejor. Y el nen está... ¿Cómo que sonríe mejor? Aviam. Sí. Lo que t'he ensenyado i el nen. I llavors, jo moltes vegades dic, no li digueu res. O que un es quedi callat i l'altre interactuï, no? Però... Clar, hi ha nens que, pobres, estan atabalats de tot les directrices de los papas, no? I ja quan venen abuelas o la tia ja... No, però que hi ha famílies que ho fan superbé i que vamos... Pues està molt guai. Hi ha algú que vulguis així que diguis, hòstia, hi ha algú que... O el que hem mostrat ja és correcte? Sí, és correcte. Els gemelos, és molt guai, els gemelos. Bueno, això són moltes, sí. Hi ha papis que em diuen, ostres, jo és que sóc molt forofo de Star Wars. I jo, com una idea, digo, pues vinga, va, anem a fer alguna cosa guai. Pues bueno, surten coses d'aquestes. És Obi-Wan. O algun que juga a pàdel, pues li fiquem allí entre pilotes. A mi m'agrada demanar aficions i tal per personalitzar una miqueta el reportatge, sí. Hòstia. Sí. Hi ha coses gracioses, la veritat. Va haver-hi una, no me'n recordo qui va ser, el més raro així que m'han demanat és el pare treballava en una empresa de paper de vàter. De paper de vàter? Sí. Hòstia. I clar, quan m'ho va dir, dic, vale, descartado, ¿no? Digo, no, pero es que me hace ilusión y te voy a traer rollos y si podemos poner a la niña o al niño, no me'n recordo, entre rollos de papel de vàter. I sí. Va ser potser el més raro així. Escòtex! Que després són guais, jolines. Sí, són fotos pel record. Exacte, pel record, personalitzades, i jolines, el papa segur que orgullós de veure la seva bebè allà entre paper de vàter, que ell treballa. Bueno, i quan es vegi ella dirà, papa, cabrón. Sí. I tant. Doncs mira, ara farem pas una miqueta a la part... Aviam, aquí estàs bé. A la part més creadora de contingut. Deixem una mica els newborn que t'encanten. M'encanten, sí. I la família. I les embarassades, sí. M'encanta. I llavors anem aquí un altre cop aquí i ens anem a la creadora de contingut. Mi vida. Una altra cosa que a mi m'ha sorprès, que jo t'he dit que jo ja ho entenc, però o sigui que molts vídeos, o quasi tots, els fas amb un telèfon, amb un iPhone. Sí. Molta de la fotografia de contingut per xarxa, que és específic per Instagram, a no ser que sigui algun producte que sí que necessito fer-lo amb molta més qualitat i tal, tiro d'iPhone. Per què? Perquè, com veieu, molta de la meva fotografia va lligada amb esports, amb muntanya, amb aventura. Jo quan vaig començar a pujar tantes coses, jo, per exemple, la meva càmera professional, quan jo tenia que fer, jo què sé, fotos a una jaqueta de Decathlon o amb un material que m'enviava Decathlon, no? Jo deia, uau, vale, clar, això ho haig de fer a la muntanya, que jo viatjo en furgo, no? I si m'haig d'emportar el meu material i m'estic una nit de bivac i tinc que prendre el meu material i això, no? I pujar un munt d'hores amb tot carregat, o deixar-ho a la furgo i jo marxar por ahí a bussejar o el que sigui, si em roben aquesta càmera, em treuen la meva eina de feina, que jo dilluns tinc que anar a treballar, saps? Clar, això de creació de contingut és amb hores que jo no estic fent-ho de nadons, no? Clar, què gestionen? Entre setmana nadons o no? O vas fent quan... Bueno, ara mateix, en l'actualitat, vaig fent una mica de cada. I fa un temps, quan no feia tanta creació de contingut, sí que entre setmana mirava de fer més nadons, famílies i tal, i al cap de setmana jo estic separada, no? I els meus nens
marxen 2 caps de setmana sí i un no amb el seu pare, no? Llavors jo aprofitava que ells no hi eren, què faig jo sola a casa? Doncs pues, agafa manta i te'n vas, i aprofites per treballar. Jo moltes coses a mi em feia gràcia, no? Molta gent, sempre vas por ahí, aquí... Sí, vaig por ahí. I treballo. I treballo. I estic fent feina, saps? Però bueno, t'has subit a la muntanya. Sí, però jo estic pujant a la muntanya i estic pensant, o abans he pensat, amb el material per treballar-li, he pensat que m'haig d'emportar l'outfit que m'han enviat d'aquesta marca per poder fer la marca, estic pensant en la meteo, el sol, les llums, Sí, que no vas a disfrutar... Ho disfruto, D'una altra manera. Ho disfruto, però estic treballant. Sí. Estic treballant i moltes d'aquestes coses que jo he penjat i rutes i de més, després són els que m'han donat de menjar, com si diguéssim, saps? Vull dir, i tant, tinc la sort, jo puc dir que tinc la sort que moltes coses de les que disfruto, d'esports i d'aventures i tal, que ho puc compaginar amb la meva feina, no? I que moltes de les coses ho he fet i ho he disfrutat, però m'han aportat una remuneració, no? Vale. I poder, que potser algú no m'han pagat, però ha portat amb una altra cosa que sí que m'han pagat. Sempre ha sigut un benefici. Saps? I disfrutar-lo és la puta bomba. I cobrar-ho. I cobrar-ho, és la bomba. Llavors, joder, jo estic contenta de lo que faig i per què no dir-ho, d'on t'ha arribat, no? De poder disfrutar d'algú i que a sobre em paguin, doncs és l'hòstia, la veritat. A més, és el que voldria molta gent, perquè estic arreglant aquí un moment el directe, que s'ha penjat. Però és un gran què que seria el somni de molta gent. Poder treballar i disfrutar. Sí, possiblement. Que a veure, que com totes les feines, que hi ha coses, jolines, els autònoms estem a tots els sectors una miqueta pringaos, no? Però jo crec que és molt important disfrutar del que un fa. Molt important. I jo estic molt contenta, a mi m'encanta el que faig, ja et dic, jo potser quan em van proposar també, no?, de fer fotos a plats o portar les xarxes de restaurants i tal. Que vaig veure el meu amic Duval, que abans m'has preguntat, sí, bueno, i Ciento un Bocatas, la industrial... Hòstia... O sigui, són coses que al principi deia, ostres, doncs jo no ho he fet mai, no? Però bueno, han confiat en mi i ara ho disfruto moltíssim. Disfruto molt de fer un vídeo amb uns plats i indagar, no? Indagar com ho puc fer millor. I la veritat que m'està picant una miqueta la curiositat, una miqueta bastant d'anar aprenent més, no? De food photography. Sí, és difícil, Bueno, difícil de collons. He vist que tu també n'has fet alguna cosa, no sé on t'ho he vist. Però que això ara sí. Que has fet alguna cosa de food. No, nosaltres sí, de food sí que anem fent. I de producte, bueno, tot el que veus aquí penjat és nostre. Bueno, això, que aquí hi ha híbrid, però al final són esquemes de llums que funcionen molt bé. O sigui, el menjar, jo crec que és una de les fotos més agraïda amb esquemes bàsics. Ja, però clar, partim de la base que és el teu esquema, bueno, l'esquema del food, no? Jo que mai he entrat allà, és un món desconegut per mi. Home, i ara sí, no, jo estic... És un món desconegut i si ho deixo provar, ja seria tot viatjar. Dic, això sí, és bàsic, no anar amb gana, perquè si no m'ho menjaria tot. Doncs anem a veure una miqueta de la creació de contingut, perquè això, per exemple, això seria per Creci, no entenc? Sí. Això crec que és Menorca. Vale. Això crec que és Menorca. Aquí... Menorca d'aquí al costat o Menorca de Menorca? Menorca de Menorca, sí. No et menteixo, sí. Ai, perdona, això és Mallorca. Mallorca. Sí, és Mallorca. Pensava que era Menorca, no, és Mallorca. I el lloc que t'hagi agradat més crear contingut a subaquàtic? Tens algun? És Balears. Per què? Perquè, primer, bueno, per l'espai, no? Ja hem dit que aquí és meravellós, però a Balears és una illa, ¿vale? I si algun dia fa mala mar o et bufa vent de nord, de sud, tu sempre pots moure't de la illa per anar-te'n a un altre lloc a fer el contingut, no? Llavors,
Clar, és com fer un reportatge en exterior, estàs limitat a segons quina climatologia. Llavors, a Balears ja té que fer molt, molt de mal temps, no? Però si fa mal temps en una punta de la illa, agafes i te'n vas a l'altra. La visibilitat és brutal. Les roques. Clar, jo he fet, alguna d'aquí sí que he fet, i clar, la foto l'has d'editar molt i a vegades no queda... Aquí tenim com a molt verd, no? Sí. Queda molt verd. Com la foto de surf, ara no en tinc aquí darrere. La ola d'aquí és molt marró, és molt guarra. És molt... No és la ola de Hawaii, que aquí li puja la saturació i això i guanya. Ah, exacte. Sí. És... No. Tinc unes fotos de Menorca, que bueno, si vas baixant, això és Mallorca també. Llavors, amb companys de Crazy ens agrada molt jugar, no? I tens vídeos que practiquem l'apnea i passem per sota de coves. Hi ha algun d'aquests? Perquè jo, clar, d'aquí... A veure, ves baixant una miqueta més, una mica més... Hòstia, aquesta és molt bona, allà sota. Sí, aquesta és molt guapa. Ves baixant... Bueno, què, xat? Esteu per ahí actius o què? Baixa. Vull trobar alguna de coves. A veure, mira, aquesta d'aquí, per exemple. Sí, aquesta ola del costat crec que són de coves. Això, i aquí, per exemple, t'estàs gravant tu sola i estàs tu sola. Bueno, per allà crec que tinc alguns companys. Vale. Potser sí que era algun moment que em vaig escaquear jo. Sí. Però sempre, si devien estar els companys a l'altra banda i tal, sí, sempre ens anem vigilant, no? Però ens agrada molt reunir-nos i jugar així, no? Passant coves. Si una és més llarga, doncs vinga, va, t'animes una amb l'altra. Hi ha coves que són super fosques. Tinc la sort de compartir molt amb Toni i Cristina, que són de Balears, que el veus per allà darrere, i em porten a llocs impressionants. Ells són instructors d'apnea i tal, i m'ensenyen moltíssim aquesta gent. O sigui que vas a fer feines, però estàs aprenent moltíssim, no?, d'ells, i t'ho passes bé. I quan aguantes sota l'aigua? Bueno, com a apnea sí que tinc un temps, no?, amb estàtica, hi ha apnea estàtica i apnea de moviment, no? Sí que hi ha un temps que tinc allí que no l'he tornat a fer mai a la vida, però jo sempre dic, jo tot el que faig per superar-me el que són temps és per poder disfrutar i per poder estar més a sota l'aigua, no per dir, he durat 5 minuts i quarto, no? El meu rècord són 5 minuts. 5 minuts i poquets segons, no? Però no l'he tornat a fer mai. Mai. Va ser un dia així de en sèrio? No m'ho crec. Bueno, dies que estàs potser com a, bueno, més relaxat i tal. Tinc el l'INRI de voler-ho aconseguir. Però, bueno, són coses així. 5 minuts? Quina barbaritat. Jo no aguanto 30 segons. Sí. A veure, sé que tindrà molta preparació, també. O sigui, jo crec que ara mateix no duraria, vamos. Anem aquí. Doncs això, anem ara aquí. Després de... Que m'has deixat trencat de 5 minuts, tio. Nosaltres, bueno, fa molt de temps, vam gravar un postboda, un preboda, i vam anar amb un que estava patrocinat per Crazy, no per una altra marca. Ell estava als Atoneros, ell era... Vale, d'aquí de... De l'Ametlla o de l'Ampolla. Sí. Professional. Sí. Estava patrocinat perquè feien apnea, ell i un company estaven patrocinats i havien competit, no sé què. Vale. Clar, jo vaig flipar perquè és dels dies que em vaig donar compte que no era el meu subaquàtic. Vale. Es van tirar del barco que ens van deixar, que estava al Quinto Pino, i un em comença a dir, Toni, que ja ve per sota. I jo... I va aparèixer per sota perquè va anar amb la... Vale, amb el... Això, i clar, al final li vaig deixar la càmera a l'altre que feia apnea, que vaig flipar perquè es va tirar la bombona de dalt a baix, la va deixar caure a baix, se la va col·locar a baix, i va gravar uns planos de baix flipants. Ja. No, clar, tu flipes a mi, però jo sóc una minmundi. O sigui, normalment s'aguanta moltíssim. Jo soc... I baixo, com a molt he baixat, crec que estic als 30 metres o així, els meus companys ja baixen
Sí, els meus companys em baixen una barbaritat més. Vull dir, jo sóc una minmundi, jo sempre ho dic, jo hago de todo y no sé hacer bien de nada. Llavors, ara veig per aquí que li estàs fent amb el Richie, no és el Pro... Ah, el Procenter, sí, Sí. treballo portant la red de Procenter, Això, també... Ho veus per lo de l'avió, no? Sí, l'avió i suposo que aquí, però Vale, per d'aquí. sí, els hi porto les xarxes a Procenter i aquí, bueno, la meva parella té un avió aquí a Vallvell Vale. i es poden fer coses flipants amb l'avioneta, vamos. L'avioneta, clar, què grau? L'avió, perdó, que si No, m'escolta dient avioneta em mata. I sí, es poden fer gravacions molt guais, i tant. Aquí què fas? Selfie o...? No, aquí era... Això no és Procenter, això és a Comarruga, Ah, vale. que van fer unes fotos, bueno, patrocinant, no sé si ho van fer per Hit, no me'n recordo bé. Vale, sí, per marca o alguna cosa. Sí, ho va fer un altre fotògraf, el Milo, companys, Vale. el Milo i el mira, aquí, Rubén. el Milo Exacte, Proart. Vale. sí. Ho van fer perquè jo me presto a todo també i entre nosaltres, pues bueno, ens anem donant un cop de mà. I això era alguna feina pel Milo. Vale. I després anem a Mercedes o Autolica, no sé, jo ja em perdo. No sé. Sí, és Autolica i dintre d'Autolica jo sempre havia fet Mercedes. Bueno, havia fet també Smarts, 2 cotxes de Smart. Vale. Però vaig començar pels de Smart i després ja vaig passar amb els de Mercedes i sempre he tocat Mercedes. Aquí hem dit, no? Destacada. Autolica. Autolica. Sí, aquí a Autolica podràs veure alguns dels reports que bueno, que anava pujant jo les històries per anar pujant cosetes a la meva pàgina també, sí. Jo quan creo contingut els hi passo tota la marca. Vale. Jo penjo el que a mi em sembla, sí, hi ha coses que els etiqueto i ells ho aprofiten per penjar a la seva xarxa i tal. Hòstia. I, bueno, i tenir un feedback, no? Sí. Molt guai. Llavors... Que els cotxes molt guais, sí. Jo sempre que deia, jo la meva furgo, vamos, mi niña preferida. Clar, donen cotxes d'aquests per tastar i tal, després tornes a la furgo i dius, me cago en Déu, això no tira. I que no l'has de pagar. Això, sí. I clar, estem parlant de cotxes d'un caché... Sí, quasi tots són així d'alta gamma i tal. Vale, llavors li fas foto, vídeo, li feies tot. Sí. Jo sempre faig foto i vídeo, m'agrada molt fer els vídeos, la veritat. Demano molta ajuda a gent, per exemple aquí amb un amic que tenia un dron, ei, porfi, pots venir? O aquests nanos, ei, porfa, ajudeu-me i fem un vídeo i tal i qual. Bueno, demano sempre molta ajuda. Això em sona, això no és allà... Això és el Twinfin. El Twinfin, vale. El Twinfin del Marc. L'altre dia vaig penjar una foto i era el Marc. Vale. Surfejant? Sí, m'ho va dir l'Anna, la germana. Vale, sí. Tinc contacte aquí del xiringuito. Vale, doncs això ho vam gravar, sí, allí al Twinfin. Diu, això és per aquí a la zona nostra? Sí. De camino segurament a bussejar a Masia Blanca. Molt guai. Llavors, bueno, jo els hi plantejava, ells em deixaven el cotxe, em donaven plena creativitat per anar on fos i bueno, fer les meves històries, no? A mi em deixaven un cotxe i jo quan el veia tenia sensacions, no? Hi ha un que barrejo, aquell va ser Smart. Mira, si et fiques als meus reels, el reels és aquí al mig. Aquí? A baix. Aquí, vale, hòstia. Si et fiques als reels, un que té unes 500.000 visualitzacions, més a baix... Com es diu allò? Monetitzes o no? Els reels no. No. Ara sí que han ficat per monetitzar Instagram, però bueno, a mi com que sí que podria fer un extra, no? A mi em paga la marca. Sí. Sí, podria fer potser un extra perquè monetitzés Instagram també. Ves baixant, ves? Sí, perquè quedi clar, molt del contingut és fet amb una GoPro i amb un telèfon. I d'altra càmera. Sí, però dic que... Vale, si és vídeo, ho dic perquè la gent sigui conscient
que a vegades és simplement la mà i l'ull, que no fa falta... Sí. Tots els que veus de l'aigua, que surto jo i de més, és la GoPro. D'altres... Sí, bueno, suposo que aquesta així és càmera. Exacte. Aquesta, mira, a veure... Hòstia, sí. Aquí, mira, aquest, vale, em van deixar aquest cotxe i... Jolines, era un cotxe 100% elèctric, aquest és Smart. I quan el vaig agafar per primera vegada, jolines, tinc companys, amics, que em deien els elèctrics és una merda, que no escolta res, no sé què, no sé quant. I quan el vaig agafar, la mare no escolta res. Quina pau, quina tranquil·litat. Potser és perquè la meva furgo és un... Però era, quina pau. I els hi vaig proposar de fer un feedback, veus, del cotxe 100% elèctric amb les meves imatges de subaquàtiques. I els hi va agradar molt la proposta. Home, perquè això és un rotllo spot, Sí, jo intento fer bé les coses, no? Aquí va vindre un amic a ajudar-me a gravar amb dron i tal, però jo intento tenir totes les idees, no? Tota la creativitat, els plànols, després construir el que són els vídeos, no? I buscar la música i de més, no? Després editar, té la seva feina. Però em va agradar, no?, que em deixessin fusionar les dues coses, no? I els hi va agradar molt el que jo els hi plantejava, la serenitat que em transmetia conduir un cotxe 100% elèctric amb el que jo sentia, la pau que jo sentia a dintre del mar, no? Bueno, i a més, això se'n diu apnea, no? Sí, quan et fiques al mar sense ampolla és fer apnea. Que és molt net, l'apnea. Molt, i és molt relaxant. Exacte, és molt relaxant. Molt bé. Bé, va, que nos anem aquí. Doncs aquí, per exemple, vaig barrejar ProCenter i un altre Smart. Aquest? Aquí, sí. Llavors, bueno, ¿por qué no mezclar coses, no? Barreges el pàdel on també treballes amb... Bueno, això és Autolica, que també és Autolica. L'Autolica que té diferents marques. Autolica, sí, és Quadis i, bueno, t'ho explico ràpid, i treballen amb diferents marques, però clar, cada marca té la seva gent que ho porta, no? A mi qui em va contractar és Mercedes. Vale. Al principi això, no? Aquests de Smart, però després Mercedes en si, dintre d'Autolica. I encara estàs fent contingut per ells? Sí. Ara aquest mes que ve, ara a l'hivern hi ha un peron així d'events i tal, i ara aquest mes que ve ja tinc un parell d'events que pinten molt guai. Una que és com una cata, crec que era una cata de xocolates, crec. De xocolates? Sí. Es munten coses molt guais perquè per fer les proves aquestes de cotxes, per exemple, convoquen a possibles compradors, no? I fan un tomb, cada possible comprador agafa el cotxe i se'n va anar quilòmetres fora. I per anar a algun destí busquen això, anar a un lloc, a una masia a fer una cata d'olis, o a un lloc a fer una cata de xocolates, o un dia sortien de Barna i van vindre aquí a l'Arbós a fer una cata d'olis en un lloc molt guai, que hi ha un espai molt xuli. Vull dir, fan coses molt guais. Que munten un evento per l'experiència. Són experiències, molt bé. Perquè t'emportis una bona experiència del cotxe. Molt bé, del cotxe i que... El gust que et dona al final és... Exacte. Llavors jo estic allà per capturar tots aquells moments i plasmar-ho, no? Sí, molt bé. És guai, sí, són xules. Aquí et veiem, suposo, el ProCenter, no? Sí, això és el ProCenter. I tens ara alguna més així o...? De què? Que treballis, dic, per marca, que estiguis així. Dic que vulguis ensenyar, De marca, bueno, si vols ensenyar alguna de Decathlon... Ah, mira, és veritat, ho hem dit. Sí, havia fet cosetes de Decathlon que m'enviaven. Aquella, per exemple... Aquesta? A dalt, una mica... Aquesta d'aquí, on surto jo sentada, o aquesta, sí. Aquestes vaig treballar amb un noi basc. Vale. I aquestes coses les vam crear, ell feia tot el muntatge de videògraf, ell feia tot el que és els vídeos i tal, i em va demanar a mi ajuda per crear tot aquest contingut, i era per Airbnb,
Ho deu ficar per allà. Home to go, perdona. Home to go. Home to go. Sí, aquí. Home to go és una pàgina com a Airbnb. No? Exacte. I bueno, vam crear un contingut molt guai aquí també per aquesta plataforma. No, però ara després de... Fotògraf o creador de contingut, no entenc? Suposo que avui en dia sí, és creadora de contingut. Perquè Sí. ja quan faig la pregunta, que molts diuen fotògraf, però clar, aquí tens una carrera de creador. Exacte, aquí per exemple amb el patí, doncs, bueno, et fas a baix amb el patí català. El patí català, és veritat. S'ha de promocionar. S'ha de promocionar el patí català, i tant que sí, que és molt guai. Aquí ve com es diu, que va tot rapat, el Marc. El Marc, de tant en tant de fer alguna foto. Sí, doncs el Marc, bueno, és el germà de qui té l'empresa, del Jordi Sánchez, i bueno, jo els hi porto la red social, els hi creo el contingut, i bueno, jo crec que sí que hi ha gent que pot dir, però mira, esta le gusta mucho salir en los vídeos o d'això. Bueno, hi ha gent que agrada també, no? Veure una persona que està allí disfrutant, no? El patí català, ara hi ha moltes dones i que ho porten superbé i que se'ls hi podria fer repos superguais, no? Però és prioritàriament d'homes i abans l'edat era home. Escolta, tio, veure una noia que està allí disfrutant i, a més, és agradable de ver, ¿no? Digo yo, vaya, al menos me lo digo yo misma. No, però és guai, llavors jo xalo creant aquest tipus de contingut. I això, i que ho pengin a les pàgines i, a més, és guai. Sí que mola, sí. I la pregunta, llavors és d'aquí Calafell, la marca? Sí, llavors és de Calafell, sí. Bueno, tenen l'astiller aquí a Calafell i són els qui fabriquen, tenen la fabricació, la concessió del patí català és d'ells. Jo no sé, perquè poder el segueixo, perquè jo n'he vist fabricant, però no... Això m'agrada molt, la fotografia al patí a bordo, disfruto molt també, i he disfrutat moltíssim. Va haver una temporada que ja estava més a tutipleni, no? Quan ja comences a agafar altres coses, clar, no pots dedicar tan a tope, no? A tot, has de partir. Si no, em falten hores als dies. Que li feies les fotos, no, tu? Sí, li faig, sí. Bueno, jo les que veia al principi em sembla que eren... Sí, inclús segueixo treballant per ells. I ara no sé... Això, que m'agrada molt perquè, jolines, estar allà a l'astiller i veure que de 4 fustes, perquè en si és una miqueta, és rapidet la creació d'un patí, no? Llavors, veure'l amb 4 fustes i anar veient tot el procés de fabricació, perquè jo estava allí gravant tot el procés, no? I llavors que el porten a la platja i el puc navegar, o faig jo les fotos navegant-lo, és una passada. És com veure un bebè que ha nascut, no? És veure fabricar un patí i després... Des de zero. I després veure'l al mar, navegant. Donar-lo al seu medi. Exacte. És superguai. I la pregunta, és complicat portar-lo? Bueno, no és complicat. És un barco de vela que no té timó. Llavors, l'has de portar tu amb el teu propi pes i amb el vent. No té timó, no. El condueixes amb el vent i amb el teu propi pes. És molt guai. Jo invito a tothom que, jolines, si sou per aquí, intenteu provar-lo. Aquí us acosteu a bordo o de més o seguiu a bordo. A mi m'agrada, jo sempre, com m'agrada molt el mar, sempre m'havia agradat poder tenir alguna cosa, no poder tenir una barca, tampoc gran, una petiteta. Sí. Això és una navegació molt d'abans, no? És de molt de contacte amb el mar, estàs molt arran del mar, t'esquitxes, és molt propera al mar, és molt guai. Vull salina, Vull salina. Sí. No, és bonic. Però em sembla que ja tampoc queda massa, Anna. Està aquí... Sí. Tot visto, però bueno, aviam, anem a veure. Estudi exterior ens ho has contestat. Càmera preferida, també. No, objectiu, càmera. La càmera, bueno, ara potser dius, uala! He treballat fins al Reis Mags, em van portar una càmera nova i he canviat de marca. O sigui... Digue. He canviat de marca. Era de Nikon i he passat a Canon.
Ah, sí, això està bé, jo soc fúnico. Sí? Va cachondeo, per Pues exemple, fúnico. sí. Pues he passat més que res perquè pensant en la fotografia subaquàtica. Jo la meva idea és entrar la meva reflex a l'aigua. Vale. Llavors, la càmera que jo tenia Nikon, les carcasses, em costaven 4.000 pavos. Sí. Jo en tinc una en les xines, la Seafrox d'aquesta. Vale, pues la meva d'allò és que no n'hi havia de més barates de 4.000 i en Canon, la que m'he comprat, és un R8, estic encantada i és molt més petita, més compacta i té un accessori, té una cúpula que per 1.500 euros la puc tenir, no? O sigui, carcassa i cúpula, tot. Exacte, la cúpula. La cúpula per jo treballar amb la Amb càmera a sota de l'aigua Sí. és molt més accessible que jo tenia amb l'altra càmera. L'altre dia no sé si el vas veure el Jordi, que va venir. El Jordi, Vale, el coneixes? sí. No, personalment no el conec, no. Pues clar, les carcasses i tot que porten són un dineral, o sigui, a part que són superpesades. Molt. Per això que tu em deies, ostres, amb GoPro, no? Clar, és que el que et permet fer una GoPro, jo crec que hi ha un vídeo por ahí on es veu el meu company, el Toni. A veure... Hi ha un vídeo por ahí, tots els vídeos són bons. Ja, potser més a baix estarà el Toni. Més a baix? Sí, més a baix surt un company meu que es veu la càmera i podeu veure les dimensions d'una càmera reflex subaquàtica, que són uns bitxos tremendos. On està? Bueno, és el que passa sempre. Ara... Sembla que és creadora de contingut. Sí, ara... Bueno, te lo explico. Mira, aquí, per exemple, veiem Ternua també, que he fet feinites per Ternua, que és una marca... Sí, m'agrada molt aquesta marca perquè Ternua, el seu logo és una balena i tots els seus productes són de materials reciclats i tal, i un percentatge de les guanyances va destinat a protegir les balenes i part d'animals del mar. I m'agradava aquesta marca, m'agrada, sí, aquesta marca i la filosofia que tenen. Que hi ha darrere. Exacte, sí. Llavors, clar, com que és cosa de muntanya, doncs jo tinc que anar a la muntanya. Saps? Doncs a la muntanya. Clar, que no havíem vist abans, cap de muntanya. Exacte. Bueno, i aquesta és la de Furgo, jo em sembla que aquesta l'he vist, em sembla que era aquesta, aquí. Això és un... El pati de mi casa, no? No, això és una tenda de campanya. Sí, no. Això és una tenda de campanya. Hòstia, no, però jo he vist de la Furgo, Sí, de la Furgo viatjo molt i és com casa meva. Aquí tens la Furgo. Aquí, no? M'agrada molt viatjar en furgoneta, amb els meus fills també i, bueno... I porta el sostre a dalt, que jo això ho vaig mirar superinteressant. Sí, és molt guai i potser va ser la compra més guai que vaig fer perquè els nens tenen a dalt la seva tenda de campanya. Bueno, la nena dorm molt amb mi, no? Però és com una tenda de campanya i té allí el seu espai. Des que va tindre això, el nen ja no dormim mai més amb mi. Ja plogui, nevi i el que sigui. Mama, jo a dalt. I sí, és molt guai. Jo vaig estar mirant per la Furgo, però tenia una T3 antiga, però clar, fotre-li el sostre en 6.000 pavos. Sí. Clar, no sé quan val això. Val pasta. Jo me l'he venut fa un anyet o així. La Furgo? No, el sostre. El sostre. Però no, va de conya. Va de conya. I buscava Thermo, si n'he vist abans... perquè devia estar més a dalt. Sí, més a dalt. O alguna cosa d'escalada que hagués fet. Aquesta... Sí, l'escalada? Aquesta de Montserrat porta una altra xaqueta de Ternua, sí. Jo havia escalat, jo havia fet molt via llarga. Vale. Algun vídeo hi ha d'escalada de via llarga aquí a Montserrat també. L'altre dia em deia aquí un client que és escalador i que ha tingut canalla i que no... A ver si te animas un día y tú decías que había escalado. Digo, coño, pero cabrón, me vas a mí a hacer ya. Digo, para ir a hacer un quinto aún, pero... No, jo poqueta cosa, això li deixo a ma cosina, que és una crac, però, com t'he dit, a mi m'agrada provar de tot. I aquí a Montserrat l'he fet de via llarga. Montserrat és superespecial per mi i per la meva família i tal, i és la muntanya màgica.
Mira, allí tens la... Ah, sí? Sí, sí. la... Per mi és molt especial, Montserrat. Respira un altre aire. Sí. Això aquí... Aquí o aquí? A veure, una miqueta més a dalt... Bueno, aquí tens algun vivac que fes... Bueno, Un cosetes... pelícano, no, o sigui... Sí, bueno, sí, això és... El delta m'agrada Sí. molt, anar també. Això que surto jo aquí és per una marca d'un banyador. Aquesta? Aquí, sí. Això va ser per un banyador... Uno, o no, es Ono? pronuncia, sí. Sí, sí. Que és d'aquest sense Canàries. costures? Sí, Vale. sí, sí. Canàries, Una no? marca que bueno, me'l van enviar i bueno, ja es va fer. Aquest no era remunerado, era a cambio del banyador. Bueno, Però banyador que allí, gratis. sí. Clar, perquè tu vas aquí però vas de vacances, entenc, o anaves a treballar? Aquí anava a fer una cosa per Cressy, per exemple, aquestes fotos d'aquí dalt, aquí anava a fer això, sí, per Cressy. I pues, ja vaig aprofitar, aquí em va acompanyar mon germà, y yo, pues bueno, me pongo el bañador y faig los vídeos y ya está, feina feta. Sí. Feina feta. Hòstia. Digo, Esther, tenemos que tomar nota, Ostres, per Decathlon, per exemple, va haver-hi una Això, vegada... que de Caldón, hi ha algú per aquí? A veure, puja... Te lo diré. Tu no tens contingut, No. Ja està jo amb allò, saps? Ja estic pensant, a veure si és més per arriba, més per abajo... No, estem més cap a baix. Sí, o si no, amb destacades sí que tinc... Ah, mira, aquí tinc una del Decathlon. Quina, aquesta? La de dalt, la de xaqueta. Aquesta? L'altra, al costat, sí. Aquesta sí que és Decathlon, la xaqueta aquesta. Això era per Decathlon. Però va haver-hi una altra que em van enviar un pack, normalment m'enviaven packs, no? Una caixa, una caixa i tu havies de fer el que es feia, va haver una època que es feia el packing, no? L'unboxing. Que a mi em deia, bueno, claro, pero tienes que hablar y tal, y yo hablar, y a mí me da mucha cosa hablar, ja, però bueno, se tiene que, bueno, i ja em veus els meus fills gravant-me, obrint la caixa, jo parlant, i no, va, una altra vegada, no sé què. I al final deia, escolta, tu com surtis, saps? I ho veia espontàniament, el que sortia, i au, i la mar de bé. I m'enviaven això, unes caixes, una temporada va ser coses d'estiu, que era com simulant anar a un concert, no? Un xubasquero, unes ulleres així molt retros, tot de cremes, de cara, solars i tal, un gorro, un ponxo, una tovallola, com un top, i clar, i després tot això tu tenies que anar fent coses, perquè jo deia, un unboxing així ensenyant, pues qué rollo, ¿no? Digo, pues bueno, pues yo me voy a la montaña y amunt pues em fico la crema, l'altre no sé què, l'altre no sé quantos, i intentava pues no fer un simple mostrar prendes, no? Llavors fas coses així guais i quan viatges i tal, pues, bueno, t'emportes les peces i tu treballes. Tu aquí la jaqueta deies pel monte... Exacte. Sí. Si aprofito i em relaxo, no? Exacte, sí. I ja et dic, a mi m'agrada molt viatjar sola, m'ha agradat molt, amb companyia és fantàstic i ara ho prefereixo també, no?, amb companyia, però viatjar sola em permet jo sempre ho dic, no?, jo m'emporto a la meva furgo un llibre i el trípode i les càmeres, no? Sí. Això no falla mai, trípode, llibre i càmeres no falla nunca. I després algun joguet per si, jo què sé, la taula de paddlesurf, o això, l'altre, algun joguet, o les bambes de correr, que nunca me falten, no? Però sí, el trípode i un llibre... Sempre. Trípode per feina i per disfrutar, no? Exacte, trípode perquè si viatges sola, tu has de... És que aquí vaig sola, m'entens? I bueno, tot això representa el anar allà, muntar el trípode, ara més a dalt, ara més a baix, bueno, té una feina també. I bueno, quan vas sol, a mi em distreu molt. Això, i m'agrada, i bueno... I t'agrada la soledat, no, també, per lo que veig? Sí.
Sí, sí, la veritat és Perquè que... t'agrada anar sola al mar? Sí, disfruto molt, de companyies i Sí, soc molt una cosa social. no treu l'altra. Sí, soc molt social i tal, però Els teus moments... sí, sóc una persona bueno, hi ha persones que no saben estar soles o que no han anat mai de viatge sols o que no... Sí, Bueno, sí, que això, no no? El simple aguanten fet dos. de... A mi sí, a mi m'agrada. A mi m'agrada. Sí que és veritat que he estat molt de temps soltera també, no? I és el que t'explicava, que quan els teus fills marxen Sí, què faig? i no tens parella i tal, no? O la teva parella fa altres coses, doncs què fas? Sí, sí, Et quedes a aprofites. casa? Doncs Sí. agafo la feina i me'n Me'n vaig. vaig. Molt Llavors jo sempre he sigut molt així. Potser no he sapigut estar sola a casa, què vols que et digui? I sóc un cul inquiet. Per si cau. Exacte, per si cau. Tinc un amic, el José, que sempre ho diu. A ti no se te va a caer la casa, vamos, nunca encima. No. No està bé? No. Jo sóc una persona que per relaxar-me no sóc de seure amb el sofà. Vale. Els meus KitKats no són de seure amb el sofà Has d'anar a i fer de... alguna cosa. És d'anar a fer alguna cosa, és d'anar a la muntanya, és d'anar al mar, és de que em toqui la llum solar o és de... M'encanta despertar-me de bon matí, de nit i anar a veure una sortida de sol. I sí, potser algú diria, bueno, però la vas a veure i no pares de fer fotos. Bueno, però jo ho disfruto així. No ho deixo de disfrutar perquè, bueno, m'agrada i... Bueno, i que podria demà veure un altre, o sigui, no sé com dir-ho. I tant, de les postes i sortides de sol no me'n cansaré i mai em cansaré de cada posta i cada sortida pues, fer fotos o vídeos perquè és algo que m'agrada. I aquesta pregunta me la fan molt, no? Però com disfrutes? O deixa ja la càmera i disfruta. Jo estic disfrutant. Tant així. Jo disfruto així. Jo disfruto així. I evidentment que no estic tota l'estona gravant. A mi m'encanta deixar la càmera al mòbil i, per exemple, estirar-me allí al terra i notar... El sol. Sí, no sé com dir-t'ho, no? O disfrutar de res, d'aparcar el mòbil i de la meva tranquil·litat o de la meva meditació o llegir... De relax, de relax. Exacte. De l'estrès de la setmana, del contingut de tot. Exacte. Però no és que no disfruti mentre estic allí fent una foto. No? Que és la frase, no? de molta gent de ai, però si no estàs disfrutando mientras... No, perdona, soc fotògrafa per alguna cosa, no? Potser perquè m'encanta disfrutar d'això. I perquè la disfrutaré també editant-la. I tant. Jo crec que per mi és molt important el plasmar, no? El plasmar records, tenir unes fotos bueno, perquè sí que la memòria et pots recordar de moltes coses, no? Però, per exemple, avui li he fet un regal a una persona d'un collage amb tot de fotos, no? I eren fotos de feia un munt de temps i m'ha dit, uala, he vist fotos que no havia vist mai, no? I clar, és que hi ha 1000 fotos que avui en dia fem amb el mòbil que no surten a la llum. Pues jo aquell moment, mentre jo li feia el regal, jo estava vivint aquell moment. I una simple foto a mi em transporta, i em transporta amb olors, amb un tacte, amb un sentiment, em transporta amb tot. Llavors per mi és supervaluós una foto, perquè m'encanta viatjar, llavors amb una foto em permet viatjar i són records superguais, que n'hi ha que em fan més nostàlgia i tal per un moment, jo què sé, sí, però tot són emocions, tot són emocions i tot està bé. Bueno, ja l'ha dit, no és foto hasta que la imprimes, perquè quan la imprimeixes et transporta. Exacte. A mi em passa també a vegades que de tanta foto no me'n recordo. Ja. Però no de moment, sinó miro que dic, quin moment? Ja. Jo no sé si a tu em passa, dels moments viscuts. Jo la veritat és que no em passa i de cada foto t'ho prometo que puc reviure moltíssim. I per això jo crec que tinc aquesta necessitat de que la gent ho pugui reviure, no? També. A mi m'escriu moltíssima gent que em segueix. Jo tinc seguidors que, jolines, pot semblar molt fred, no?, una xarxa, però que em segueixen des de fa moltíssims anys, han sigut superrespectuosos, preguntant-me i això i l'altre, i que em diuen... Hi ha una dona, per exemple, que
és de les primeres, no? No l'he vist mai a la vida. I sempre em diu, i no es cansa d'escriure'm sempre el mateix, tus vídeos me hacen salir en el exterior. Aquesta dona és gran, no és de sortir a fer rutes, em va explicar que mai havia sortit de la zona de la seva comarca, perquè abans no d'allò, i que mai havia viscut, que mai havia vist a sota del mar, que mai havia pujat a una muntanya, i m'ho ha dit un munt de vegades de Ana, nunca me cansaré de decirte gracias, porque gracias a tus vídeos me puedo ir a un montón de sitios. I només amb això dic, buah, ja sóc feliç. Sí. Potser és el que més m'omple, no? Que la gent pugui disfrutar dels meus vídeos. Bueno, és al final, no?, per lo que es crea, no? Sí. A part de fer marca. A part de fer marca, a part de fer diners, a part de disfrutar i de més, doncs, a mi m'agrada mostrar bonic i jo no intento acaparar ni ser joiista ni res. Què vol dir joiista? Joiista de només jo, sortir jo. Bueno, però al final tu ets la teva pròpia marca, com el Exacte. Sí. No és que siguis joiista. Exacte, sí. Hi ha marques que això, que m'han dit, no, és que no volem el producte sol, et volem amb tu, amb el producte. I jo al principi deia, però qui sóc jo? Si hi ha noies molt més guapes, hi ha noies models que es dediquen a això. Doncs et volem amb tu. Al final vaig dir, collonut, tindrà alguna cosa que a algú agrada i a altres no. I qui no li agradi, que no em segueixi, que no em contracti, que no... Clar, vull dir, és superlliure, no? Vull dir, estem en un món molt criticable i molt... Bueno, un món que es critica tot. O sigui, es critica el bo i es critica el dolent. Sí. No, i més això, no? Que sembla que tu vulguis plasmar només coses guais. I viatges, i cotxes i tal. Clar, és que aquí estem entrant en un debat que al final és la teva feina. Exacte. És la meva feina i és la meva filosofia de vida, el poder agafar-me de les coses boniques. Vull dir, el meu dia a dia ja és així. Tothom tenim merdes i tothom tenim coses que ens fiquen més tristos i tal, però jo prefereixo agafar-me amb una imatge bonica i poder somriure per allò. Bueno, i disfrutar també. I disfrutar, o dir, vaya mierda de dia que tuve ayer, doncs va, m'aixecaré de bon matí i aniré a veure la sortida de sol. Doncs ja estic de puta mare. Jo soc molt simplona, amb coses ja se m'alegra la... Però al final perquè és resetejar el coco, que és el que ens passa molts, que molts cops no ho fem, i jo parlo per mi mateix, i acabes, jo per exemple acabo l'estiu que dic que tinc d'anar al psicòleg perquè tinc un... li arrencaria el cap a més d'un. Sí. És que vulguis o no, la nostra feina, el que et deia, no? Pot semblar molt guai o com idíl·lica i tal, que no és el que jo vull aparentar, però pot semblar molt guai. Però què és això? Darrere de tot això hi ha un munt de feina, hi ha molt que involucra el que tu puguis fer aquesta feina, no? Jo ja t'he dit, jo he sigut mare dels 2 crios i he estat sola. Estic sola molts anys, que tenen el seu pare i tal, però la custòdia la tinc jo, llavors fer això també involucra el que jo tingui que organitzar amb la meva mare, això, l'altre, i tota la feina que jo m'he tirat editant, no sé tu, però jo les tantes editant això, així de vegades. Per poder anar a la muntanya o per poder anar al mar, jo em tiro molta estona treballant amb hores que no són normals. Que no són normals. Llavors, em compensa. Que això, que no és tot tan super mega bonito. Ni lo quiero aparentar, però... Però ho disfrutes molt, que és l'important. I tant que sí. I tant. A veure, que estic jo aquí controlant. Que diuen per aquí, diu... Hi ha el traginer a l'Human Tower, no el vas veure a l'Human Tower? No. Un altre que feia també una fotografia així astronòmica, que flipa. Està ara fotent la pujada amb els castells. Vale. Però... Ai, aquest noi me'l va passar el contacte a ma mare, crec que ahir o abans d'ahir. Que pot ser que és timoner de rem o alguna cosa així, també. Ui, jo no ho sé, jo diria que no. Bueno, no ho sé, Astroterrat, Human Towers, ets timoner? O em va agregar ahir, crec que vaig entrar a la pàgina d'un noi... És casteller, o sigui, fa fotos a castells. A castells i hi ha alguna d'astronomia també, oi? Sí, astronomia és una màquina. Vale, doncs sí, crec que vaig entrar i de castells també li van donar el premi de la xarxa aquest any. Vale.
Crec que sí, sí, alguna feineta seva he fet. Ja el Vull buscaré dir que i són el fotos seguiré. que són com el subaquàtic, és un món que molts desconeixem, Sí, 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 sí. No, i és molt guai, eh? i després el seu, que és l'astronòmic, que ahir va estar, em sembla, va estar fent fotos. És un altre rotllo, un altre concepte de fotografia, molt, com diria, molt tècnica, Sí, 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 sí. molt de... Ui, jo tinc unes fotos brutals, un dia que vaig fer vivac, i em va vindre una... Si baixes cap a baix, crec, un dia que vaig fer vivac em va vindre una tormenta, bueno, estava lluny, però vaig coincidir amb un amic, a veure... Fa gràcia que baixes cap a baix, però quan a baixa? Ja, ja. No, Mira, aquí. Vale. Aquí a baix. aquesta. Aquí, aquesta és la tenda de campanya d'un amic, ¿vale? Jo sóc el guziluz aquest, que jo aquí em volia autoregalar la nit de vivac, no? I mira, això és una borrada. Sí, sí. O sigui, aquesta nit jo estava fent el vivac, el meu amic al costat amb la tenda, que em deia, però amiga, que viene una tormenta. Dic, no, que he mirado la meteo y se queda a lo lejos. Llavors vam poder fer aquestes fotos tan guais dels ratjos. I això amb càmera, no? Això amb la càmera, sí. Això portava el trípode amb la càmera i tal. Exacte, llarga exposició. I va ser una flipada. I sí que m'agrada jugar una mica... Ui, espera, un moment. Gràcies. És que em deia que no es veu. L'altre t'ho mostraré aquí. Ah, vale, ostres. Ara sí que es veu. Vale. Gràcies, Esther. Pues... Vale, Enric, ja està. Ja he ficat les fotos. Ja ho teniu, ja ho podeu mirar. Espera, que Instagram amb jet lag. Vale, ara sí. Vale. Bueno, aquí que us mostràvem això, no? Aquestes fotos que em parlaves d'aquest noi que feia aquestes fotos tan espectaculars d'astronomia. Em semblen brutals i costa, perquè aquesta nit, això, no? Ho vaig voler provar. Són molt guais. Aquí venia la tormenta, es quedava al juny i clar, vam anar jugant amb llums a dintre de les tendes per anar canviant la llum de la tenda i tal. Això li podria haver vengut el de Caldón. Bueno, és que aquí tenia algun de Caldón. Sí. Sí, de la tenda de campanya. Sí. Hòstia. Sí. El meu company, el Rodri, ell en aquells moments portava la tenda per fer en Decathlon. I jo aquí portava unes coses de Tèrnua per fer amb aquesta escapada a la muntanya, feia jo per Tèrnua. Doncs, guapo, Sí, són molt guais. Veus, al final, tots els pals. Tots els pals, sí, és el que et deia, no? Hago de todo, però no sé hacer bien de nada. Bueno... Però, escolta, la qüestió és fer-ho. Fer-ho i que crees el contingut. Disfrutar-ho. Disfrutar-ho i crees el contingut. I puc treballar d'això, viure d'això, i estic molt contenta. Molt bé, Anna. Jo no sé si em falta algú d'aquí. Bueno, jo crec que estem molt bé, que anem tirant milles, que portem, són les 10 i 10. No fotis, els meus fills! Veus el que et deia? I ja està, m'enrotllo. Ostres. Bueno, però és superinteressant. Ho veus els fills, que això li deia abans, la conciliació familiar, Esther, també, tot això. Tots els que teniu fills, també he vist per aquí ara també el Jordi, que s'ha unit, la conciliació familiar d'un fotògraf. És complicat. És complicat, però a mi he tingut una sort tremenda al poder-me dedicar a la fotografia. Ha sigut complicat perquè ha sigut molt lent, no? I fins que els meus fills no han tingut certa edat, no he pogut fer més, no? No he pogut treballar més, però el poder tenir l'estudi a casa meva, aquesta conciliació m'ha sigut molt més fàcil. I la pregunta, poder, mentre eren més petits, feies més familiar i després has anat tirant més contingut? Sí. Conforme ells han anat creixent, tu has pogut alliberar una mica? Sí, totalment. Sí, totalment. Els meus fills, pobres, han crescut en què jo quan tenia una sessió, per exemple, al Nadal, que al Nadal monto els meus superdecorats i fico neu amb tot el menjador, o 10 arbres, o no sé què, i viuen tot el mes de novembre amb tot el menjador ple de Nadal. O quan preparo una sessió, jo normalment ja el dia abans començo a preparar coses, sempre han tingut focus per allà al mig del menjador, nens, aneu en compte. Ara sempre super
pulcros que sempre han anat en compte. Ho han mamat, això. Ara, que també ho podeu disfrutar, no? Novembre, arbres, disfrutar de la decoració navideña. Exacte. Després deia, mama, muntem el nostre arbre. No, vull veure res de Nadal, tot fora! No, sí. Jo la veritat que molta sort amb el tema conciliació perquè m'ha permès treballar molt amb els nens al costat, no? I això, les preparacions i tot. Tenir un estudi, primer que és molt, ja ho saps, importa molt de cost, i després que, jolines, jo podia anar treballant i els nens mirant la tele o estudiant i que mola molt, que jo no... Té una part molt xunga, que, bueno, recollir tot al moment o tindre-ho tot supermeganet, que ja ho tens, no? Però encara més, preparar, desmuntar... I no separa al 100%, tampoc. Exacte. Jo estic a casa editant i ara la lavadora, ara això, ara l'altre, no sé què. Sí, que no és una altra manera de funcionar. Sí, totalment. Com el teletrabajo, teletrabajo. Sí. Bueno, tot té la seva part bona i la seva part no tant. Fototreball. Exacte, sí. Però bueno, tema conciliació que et deies, el que li passava a la teva parella, doncs sí. És difícil. Bueno, per aquí n'hi ha més d'un, que quan tenen la canalla la cosa ha canviat. Que no és el mateix quan pots, o els fotògrafs que jo segueixo ara, algun d'esport, que viatgen, que van, que venen, són gent o que no tenen molts cops parella i que no tenen canalla. Sí, per això et deia que jo he aprofitat quan els nens potser marxaven amb son pare i tal per poder fer les creacions de contingut. Llavors m'ho he manejat així. Molt bé, Anna. Doncs bueno, em falten 2 preguntes. Vinga, però són ràpides aquestes. Dispara. Un consell per a algú que comença. Ficar-hi tot l'amor i molta paciència i tota la dedicació i fer el que un sent, perquè jo no et puc dir que estudi. Jo no he estudiat, ja et dic, he anat a cursos, però m'ha sortit de mi, no? I crec que la fotografia és una vertent artística que cadascú ha de deixar anar el que li flueix, no? I el que li agrada. Llavors, que disfruti i bueno, i empenyo. I picar pedra. I picar pedra, perquè, bueno, tots hem fet moltes hores, molts reports, cobrant una merda i no cobrant. Sí. I no cobrant. De fet, jo crec que és un dels sectors que comença sempre així. Sí. Que comença no cobrant. Sí. I també et dic una cosa, i encara que cobris, hi ha molta gent que no entén que tu puguis demanar un preu perquè hi ha molta feina darrere, no? I et diu, pues que caro, no? O pues que... Ostres... Segueixes la fotògrafa aquella, que és una fotògrafa fot una canya? Ahir va explicar... Sí, la de Barna. No sé si parla en castellà, és molt punky... Sí, molt punky, que parla molt de... Va explicar el que tindria que cobrar un fotògraf perquè fos rentable 3 hores. Sí. 400 més IVA. Ho vaig pujar un dia amb una història meva. Sí, quan et diuen, el precio... L'estem regalant, o sigui, és com els preus de Tarragona i preus de Barcelona. Sí. No, i tant. I hi ha vegades que t'enfades amb tu mateixa perquè accedeixes a fer unes feines que després dius... A vegades perquè Uau, tio, m'he jupit els dits. La frase. M'he jupit els dits, sí, perquè són moltes hores i moltes coses que van lligades, no? Però bueno... La vida del fotógrafo. La vida del fotógrafo, la vida del artista y la vida del autónomo. L'autònom, que això ja seria per donar un altre... Perquè jo crec que l'autònom és un dels mals que hi ha avui en dia. Sí, totalment. No està equiparat... No està regulat. Jo entenc que hi ha autònoms que guanyen molta pasta, però hi ha uns autònoms, quan ets un sol, o sigui, el teu temps, que és el que estàs venent tu, dona el que dona, i el teu coneixement. I que paguis una barbaritat, perquè al final tu compres el material i... No, i sobretot els principis. Els principis són fotuts, Són fotuts, els principis, i clar, tu has vist tota l'Atrezzo que tinc, no? Sí. L'Atrezzo, el foco, el no sé què, no sé quantos... És una inversió que l'has de recuperar... Jolines, i jo des que vaig començar a fer fotos que ja compraves les cosetes per anar fent els decorats i de més, jolines... Tot suma i no és fàcil. Sí, bueno, nosaltres quan parlem d'això de començar sempre diem que cada 10 jo crec que 8 se'n queden pel camí. Que el veuràs d'aquí 5 o 6 anys, el que em vinc a dir. Sí, no, tens raó. Perquè al final a la que comencen a treballar i veuen que es volen donar d'alta, però no poden perquè no... Si tens feina per estar bé, però no per estar anar. Exacte.
és difícil. Llavors és com un... Sí, totalment. Totalment, però bueno, ja et dic que jo al meu inici, com que va ser progressivament per poder estar amb els nens i tal, doncs mira, una cosa portava l'altra. Va ser progressiu i correcte. Exacte, va ser progressiu. Però bueno, no fue fàcil, però estic supercontenta. Però ara estàs aquí. I tant. Bueno, només cal veure el teu perfil. Al final... Sí, no, i tant. Que ha valgut la pena picar pedra, no? Sí, no, i val la pena i jo crec que tots són aprenentatges també. Si agafes una feina que dius, buah, esto, pues bueno, ja tu agafes la pròxima d'una altra manera. O sigui, de tot n'aprens, saps? I ara, mira, et faig l'última pregunta. Vinga. En quina fotografia et quedaries tu? Si t'haguessis de quedar amb alguna, dius, vale, tinc que deixar per X i només puc fer una fotografia. Quina faries? Vale, la de nadons, perquè bussejaria igual. Anar a la muntanya, aniria a la muntanya igual. Vull dir, ho faria igual, potser sense fer fotos, però per tema professional, per prendre fotos i tal, viure d'això. La de nadons. La de nadons. Molt bé. Sí. Vale, y ahora sí que la última, Ana. La última. Això és com la última y me voy, que no acaba nunca. Un fotògraf que t'agradaria, o fotògrafa que t'agradaria que passés per aquí. Que passés per aquí, conegut així... Que tu coneguis i diguis, ara que pugui ser de la zona, ens anem... Si hi ha algú que em diu que no coneix, li dic que em doneu val, que hi arribarem. Ha de ser un o poden ser dos, o que et poden venir els dos junts? A mi, l'espai és aquests, ho podem quadrar. O sigui, si venen dos no m'importa. Vale, perquè ho tinc claríssim, en tinc dos i els tinc superclars, que a sobre admiro com treballen i tal. Un és el Rubén Rai. Si el busques, amb mi m'ha fet moltes coses i crec que com a fotògraf de retrato és molt bo. Rai? Rai, sí, R-I, a veure... No, R-I. Rai? Sí. Rai, vale, sí, Rai. Exacte. Vale? Rai, fotògraf i Déu. Exacte. Ell, a mi m'agrada molt el tipus de fotografia, potser ara veuràs tot de noies i tal. Sí, clar, per això em sona. A tu no et va fer unes agüelles? Sí, sí, a mi m'ha fet moltes fotos molt guais, el Rai, i crec que... Que m'he liat. A veure, ara sí, ara estem. Vale. Pues en Rai, et recomanaria en Rai. Vale. És molt bo tècnicament, a mi m'ha ensenyat moltíssim, qualsevol cosa que tinc, Rai, esto, i m'ho soluciona tot. I el retrat m'agrada, també treballa amb famílies i tal, D'on és? Vull dir, és de... per allà al Roc. Vale. Polines, no em surt. Roda de Barà. Vale. De Roda. Si m'apunto. Fa bodes, és un crac fent bodes, la veritat. Vale. I a mi m'agrada molt com treballa i tècnicament. Què passa, Rai? Les edicions... Saluda, està el Rai en directe. Pues, Rai, vente pa acá, que te lo pasarás bien. Sí, te'l recomano. I després el Milo. Rai i Milo fa moltes feines junts. Sí, a Milo em sona molt, Milo. Milo, bueno, vivia a Bellvei i ara crec que viu a Arbós i tal, però fa moltes coses per aquí, també fa moltes coses de noies. Milo? Sí. De què em sona a mi aquest? Potser també perquè ha fet alguna amb mi... Bueno, alguna amb mi amb... O potser d'alguna feina, Vale. Que fa ell. Ell és conductor d'ambulàncies i a part treballa, fa reportatges també. Del David. Del David? Del David... Del surf? No, el David és un que feia retrat. Vale. I s'anaven que feien noies, que feien d'això. Vale, doncs pot ser. I em sona d'això. Perquè jo ara dic que em sona... El Milo sí que em sonava ja el... Pot ser, treballa molt amb noies que pengen a les pàgines aquestes. Això hi fa molt bé, vull dir...
Jo crec que són com els metges, no? Cadascú ens tenim que tecnificar amb alguna cosa, i llavors ells són uns cracs, vull dir, en Retrato són uns cracs, a mi m'agrada molt. Això el que estem veient ara als pals, diu te pilleu, diu, estem veient als pals, el que està molant és que estem portant fotògrafs de molts pals. Sí. I, per exemple, de fotògraf així tampoc n'havíem portat cap. Vale, doncs mira. Sí, a sobre són dos tios superguais, que t'ho passes molt bé. L'únic, dos tios perquè venen junts o són dos separats? Clar. Bueno, jo m'apunto els dos. O poden, el que tu vulguis, o poden venir parla amb ells. No, però... No, t'ho dic perquè fan moltes coses junts. Vale, doncs així matem dos pájaros d'un tiro. Vamos bé. Vale, apuntao. Però bueno, Anna, dic, espera cap aquí. Encantadíssima. Vale, vine cap aquí, que ens despedim. Nois, que això ha estat ja... Espera, canviem la partida, ens anem aquí... Sí, acabo, hòstia, ja no sé ni el que t'ho. Ara sí, veieu? Pim-pam. Bueno, molt bé, aquí? Ara, aquí ens hem de juntar una mica perquè l'Instagram no es veu quasi. Bueno, gent, moltes gràcies a tots els que heu vingut. Gràcies. I res, moltes gràcies. Seguiu-la a les xarxes socials, Ana Holgado Photography, i ens veiem el dimarts que ve. Gràcies. Merci. Adéu.